Dolors Gordi, diputada al Parlament de Catalunya per Convergència i Unió. Soc de Barcelona i aquesta és la meva primera legislatura al Parlament de Catalunya. Aquí tinc una capsa en la que se m'ha demanat que hi posi tres objectes, que ara us vaig ensenyar, relacionats amb tres aspectes importants de la meva persona o de la meva vida. Una és sobre els meus orígens, i jo he escollit, doncs, un document, que és el conveni col·lectiu de la Pegaso. És una empresa molt lligada al meu pare, que per mi, dels meus orígens, és una persona que m'ha influït molt i és molt important per mi. Era la fàbrica Pegaso de tota la vida, aquí a la Sagrera, i aquí és on el meu pare va passar moltíssimes hores i va treballar, doncs, tota la seva vida. I estic acompanyada, que m'han volgut avui, doncs, estar amb mi, doncs, tant el Lluís com el Francesc, que són persones que van viure també aquesta etapa. El Francesc, sobretot, va viure, doncs, molts anys. Ara li deia que segurament ha estat més temps amb el meu pare que jo mateixa. Va ser, jo crec, que una de les primeres empreses que es van informatitzar a Espanya. I el meu pare, doncs, també el Francesc, al seu costat, van fer una bona tasca en aquest sentit. Les meves aficions, bé, no sé si és ben bé una afició, però m'he dedicat a estudiar i a fer, doncs, tasques de formació tota la meva vida i a crear organismes en aquest sentit. Llavors jo volia presentar, doncs, també la Càtedra d'Economia Solidària i l'Observatori d'Economia Solidària, doncs, a el que m'he dedicat, doncs, també de manera com a hobby, per dir-ho així, durant molts anys i m'hi continuo dedicant. Vam crear la Càtedra d'Economia Solidària i l'Observatori d'Economia Solidària aquí a la Universitat de Batoliva, i que en tot això, doncs, hem anat creixent, doncs, una colla de companys, doncs, que d'alguna manera per tots nosaltres podríem dir que és el nostre hobby, que és passar moltes hores, doncs, ideant diferents propostes per veure com anem impulsant el que per nosaltres, doncs, és una idea central i fonamental, que és l'economia social, l'economia solidària, que és l'economia al servei de la persona. L'altre objecte que tenia relació, doncs, amb què és el que estimes, vaig estar pensant, dic, què estimo? El que jo més estimo és la meva família, per descomptat, no? Llavors, una foto o alguna cosa, i vaig trobar un àlbum que és un resum, precisament, de totes les coses que jo més estimo. Nosaltres som una família molt unida, ens agrada molt, doncs, celebrar tot el que podem celebrar. Tot aquest bagatge d'amistat, de carinyo, de compartir la vida, jo crec que és el coixí que una persona necessita tenir per tenir estabilitat personal i emocional. Els meus inicis en el món de la política van començar ja fa molts anys. Jo estava a l'administració, en aquell moment al Departament d'Ensenyament. Vaig conèixer la Joana Ortega, vam fer una bona amistat. Ella ja estava dins de Unió Democràtica de Catalunya. Me'n va parlar, vam començar a col·laborar juntes en temes de la Comissió d'Ensenyament. Em va agradar, me vaig començar, doncs, a animar, vaig veure, doncs, que realment tenia un sentit, i la política, com el poder fer coses que després realment puguin servir per millorar, doncs, la gestió, millorar la vida de la gent o millorar qualsevol cosa, no? Procuro trepitjar molt el carrer, estar molt amb la gent, parlar molt amb la gent, ajudar-los, doncs, a posar projectes en marxa, assessorar-los amb el que puc a nivell de col·laboració, i en aquest sentit, doncs, estar molt al costat de la gent, perquè crec que és, almenys per mi, era el més important d'estar al Parlament, no? Publicada amb el número 152 al món. Jo crec realment que els llocs de responsabilitat i els llocs on s'han de prendre decisions hi ha d'haver persones amb suficient coneixement, experiència i sentit de la vida com per prendre decisions que puguin ser correctes i justes. Les persones, per decidir sobre temes que afecten a la vida de les persones, han d'haver viscut una mica. Llavors jo crec que aquest bagatge és molt important. Mira, tota la negativitat que hi ha al món, tota, posaria aquí dintre i que no n'hi hagués. Si fóssim positius i donéssim la volta a les coses sempre, jo crec que viuríem tots molt més feliços. Doncs jo li regalaria el Rafa Luna, que és el president de la Comissió d'Empresa i Ocupació, amb el compartim comissió, jo en soc la vicepresidenta, perquè, doncs, des que estem al Parlament, doncs, sempre m'ha ajudat molt i hem col·laborat molt. I li posaria a dintre, doncs, tota una sèrie d'aplicacions de l'iPhone i l'iPad, perquè n'és un forofo i li agraden molt i me n'està ensenyant també moltes a mi, i així les compartiríem els dos.